Pues la sentència a la qual hem tingut accés els últims anys, gràcies a la cobertura legal i tècnica que ens ha donat la Llei de la Memòria Històrica, no és més que un document públic que corrobora aquesta falta d'estat de dret i d'objectivitat jurídica. És un document que descriu una realitat totalment paral·lela i que destaca el vocabulari i la terminologia al·legòrica a lo que va ser un cop d'estat i un abús d'autoritat en el que res té que veure la redacció del contingut de la pròpia als fets ocorreguts. Entonces, la meva valoració és que és un document que distorsiona aquella realitat fent una acusació totalment falsa perquè res tenia que veure allò en el que era el meu bisabuelo. I sí que m'agradaria compartir amb vosaltres el que és la sentència familiar o la sentència moral o ètica que a mi em va traslladar el meu abuelo, el fill de Pepe Frasquet, que jo recorde perfectament com meu abuelo em dia Pepet, a mon pare el van assassinar, el van matar per pensar diferent a un altre home que era molt autoritari i molt absolut. Per aquesta simple raó van assassinar a mon pare. Per tant, posa en paraules de mon abuelo el valor real del contingut moral i ètic d'aquesta sentència. Correctament. Segons el que ens han contat, perquè és evident que no vam poder conèixer-lo personalment, era una persona rellevant en la societat del poble, era una persona compromesa en el moment que li va tocar viure, que va ser el de la introducció d'un estat democràtic i de dret en el nostre país, en Espanya. I ell no va voler perdre aquest context i no va voler deixar de formar part activa d'aquell context. I, entre altres responsabilitats, va ser jutge de pau del poble, que en aquella època col·loquialment es deia l'home bo. I va ser la seva manera de contribuir o de posar el seu granet d'arena a que Espanya fora un estat més just, més igual i sobretot més lliure, perquè no cal perdre de vista que tot allò va ocórrer en els anys 30, d'on veníem d'una etapa turbulenta i oscura de la història del nostre país, i ell va estar molt compromès en aquesta causa, però des dels valors de la tolerància, de la convivència, que eren els que promulgaven aquell estat que va intentar portar la democràcia al nostre país. Pues aquesta carta quizá és un llegat històric que ens ha transmitit ell personalment, on és una prova de la seva personalitat. Una carta cuya finalitat era despedir-se de la seva família i de la seva dona, on la literatura d'aquest propi document descriu unes paraules que no són altres que l'amor, la comprensió, la superació i la despedida de lo que va significar allò, però mai des d'una descripció maliciosa o des del rencor. Al contrari, instant, en aquest cas, a la meva bisabuela, que era la que es dirigia, de que la vida continuava, que tenia que superar-se aquest obstàcul i que ell havia sigut víctima d'una injustícia, però posant sempre els ulls en el futur, en l'horitzó que exemplificava el meu bisavi. Aquests van ser els valors en els que es van criar i crec que ha sigut la major herència que hem pogut tindre nosaltres com a hereus de tot allò. Reitere sobre el que ens han contat i ens hem pogut informar molts anys després d'això, que posa un poc en qüestió la veracitat dels fets ocorreguts, però en base a tot això sí que és cert que ens han contat que des del juzgat de primera instància de Gandia, del qual depenia el juzgat de pau d'Oliva, del qual ell era responsable, el van instar a fer un requeriment armamentístic en el poble, per a evitar conflictes i danys majors en el conjunt de la societat. I
Este fet que acaba de contar no posa més que en relleu i reafirma aquest compromís personal que tenia ell per la convivència, aquesta incansable vocació de calmar els ànims d'uns anys molt convulsos actuant i prenent partit de les coses. I reincidisc una altra volta en el paper actiu que va voler tindre una persona compromesa en el seu moment i compromesa en aquell sistema, que no cal oblidar que era un sistema constitucional, vigent i democràtic, que avui en dia podem compartir-ho i podem descriure en total naturalitat. Pues aquells van ser els prepulsors de tot allò, no? Jo subscric les paraules que ha dit tant el meu pare com la meva germana. Estem satisfets, però quizà el punt crític que li posem a aquesta situació és que ha vingut tard, anys molt després de tot allò, no? Jo la reflexió personal que faig és que Espanya, el sistema democràtic actual que ens permeteix expressar-nos en total llibertat conforme estic fent-ho jo avui així, té un deute pendent en este tema. En este tema que és el que fundamenta i el que sustenta l'actual sistema democràtic. La democràcia té un deute en tots els que van perdre la vida defensant-la i en tots els que van sofrir les conseqüències de pensar diferent, com en dia meu abuelo a mi. Si una causa tan noble i tan digna genera divergències en l'actual estat social o polític, doncs devem de fer un exercici de reflexió i de meditació, perquè des del punt de vista de les víctimes, dels familiars i de lo que representa això no es trata de ningú color polític, això no es trata d'un criteri partidista, això es trata de que en nom de la democràcia, en nom d'un sistema en el qual avui és una realitat que convivim i convivim bé, tenim que retre honor, memòria, dignitat i record a aquelles persones, conforme s'ha fet ja fa molts anys en el resto d'Europa, perquè no cal oblidar que aquest conflicte va anar de la mà del context europeu que va desencadenar la Segona Guerra Mundial. Avui seria inconcebible en qualsevol país d'Europa qüestionar o que posar en dificultats per a retre homenatge a les víctimes del genocidi nazi. Però així va haver un genocidi i el meu bisabuelo va ser víctima d'aquest genocidi per la rellevant i notable culpa de pensar diferent. Metafòricament, d'alguna manera, tots estem fusellats, perquè aquest reconeixement i aquesta posada en marxa de tot el que estem parlant, reitera, ha vingut tard. Però dit això, sí que és cert que tenim un estat de satisfacció perquè pareix que vale més tard que nunca s'està posant en marxa, n'hi ha compromisos institucionals com és l'Ajuntament d'Oliva o l'administració valenciana, el govern valencià, emparant-se en aquesta llei de la memòria històrica, estan passant-se ja de l'espai de la voluntat a l'espai de les accions, posant mitjos i dotació per a poder exhumar aquestes fosses, per a poder trobar els nostres familiars i, al final, rendir-los l'honor que es mereixen.